Hola, sóc l'Anna Casamitjana i Costa. Aquest any us vull presentar Trasquiendas entre la ficció i la memòria. És una antologia de 13 contes que hem escrit 13 autors diferents i és un homenatge a les botigues emblemàtiques de Barcelona. El meu conte en concret, que és Los Guardianes, és un conte homenatge a la Sereria Sobirà, que és la botiga més antiga de Barcelona en funcionament. Aquesta antologia, a l'haver estat escrita per 13 autors, té diferents estils, fantàstic, negre, costumista, és un llibre de contes en castellà. I també us vull recordar que hi ha la novel·la Ànima de Ser, que és una novel·la en català que vaig escriure jo fa 2 anys. És una novel·la plena d'emocions, amb la història de dues dones, una valenta, una molt cruel, i en la qual hi ha molt odi, molt amor i molta música. I espero que us agradin qualsevol de les dues.